Alcalde i regidors, jo els faré un pregó una mica reivindicatiu perquè són les èpoques de dir les coses pel seu nom, però primer començarem suaus. En primer lloc, els vull donar les gràcies per haver-me proposat que els faci el pregó de la Festa dels Tres Tombs a l'entorn de la festivitat de Sant Antoni Abat que celebreu des del 1647. Recordo de petit, a Mollet del Vallès, on vaig néixer i visc, els pagesos i traginers, amb els seus carros i cavalls, fent cua per ser beneïts. Entenc perfectament que la gent que vivia i viu del camp o de transportar mercaderies d'un lloc a l'altre amb la força dels animals vulgui que els seus cavalls, rucs, mules o bous siguin beneïts, més enllà de les seves creences. Un animal, per a un pagès, i ja no diguem per als antics traginers, ho era tot o gairebé tot. Avui, que jo sàpiga, ja no en queden de traginers, però nosaltres no seríem el que som sense passat, sense el que ens han precedit. Per això és tan important la conservació de les festes populars, tradicions i costums del nostre poble. Jo sempre dic que som les persones que coneixem i les que no coneixem, i els llibres que llegim i els que no llegim, i les pedres amb què ens ensopeguem. Tot això al llarg de la nostra història, de la nostra vida, ens fa el que som. Per tant, si formem part d'un poble, és obvi que també totes les seves tradicions i la seva història, que és la nostra història, ens fa com a persones. És una part ben destacable i visible del nostre patrimoni cultural, aquestes festes i tradicions de les quals jo els parlava ara mateix, com també ho són les construccions antigues, de les quals en aquest poble en teniu una bona mostra en el Pont del Diable, d'origen romà, que formava part de la Via Augusta i que uneix dues comarques, la del Vallès Occidental amb el Baix Llobregat. Abans us he dit que soc de Mollet del Vallès i hi ha moltes coses que ens agermanen, a més del país del qual formem part. I en vull destacar una, que vostès pateixen igual que nosaltres, és el peatge. El peatge de Martorell és un cop dur contra els que creiem que uns quants s'han beneficiat i es beneficien de la política d'infraestructures que pateix Catalunya. Una política que ha fet que les autopistes, que havien de ser complementàries en el seu origen, s'hagin convertit en substitutòries. Fixeu-vos en el peatge de Mollet del Vallès. Per recórrer uns escassos 10 quilòmetres se'ns fa pagar si volem anar per l'autopista. No sé què us passa aquí, si voleu viatjar a Barcelona sense passar pel peatge, però sí que sé què passa a Mollet, i és que se't condemna a trigar molt més i a fer molts més quilòmetres. La setmana passada, el tren d'alta velocitat, el TGV, o l'AVE, o com vulgueu dir-li, va arribar a Figueres. Pel que es veu, tots hauríem d'haver-ho celebrat amb cava i n'hauríem d'estar molt agraïts. Doncs mireu, jo no n'estic d'agraït. Entre altres coses perquè la política d'infraestructures dels governs espanyols és ideològica, sense cap criteri de sostenibilitat econòmica, i a més forma part d'un tarannà que fa impossible que Espanya entri en la modernitat. Espanya, amb més de 6 milions d'aturats, amb milions de pisos buits, amb més de 2 milions de persones que viuen per sota del llindar de la pobresa, amb un dels fracassos escolars més alts d'Europa i, entre altres, amb el rebut de la llum més car de la Unió Europea, és el segon país del món amb més quilòmetres de velocitat, d'alta velocitat. Qualsevol persona, si no és cega, si no el cega la ideologia o la fatxenderia, sap que això no té cap sentit i que, a més, no es podrà pagar. A tots nosaltres ara se'ns diu que hem estirat més el braç que la màniga. I és mentida. Som víctimes i se'ns fa culpables.
Aquesta crisi es podria haver evitat i té culpables. Quan en un país es construeix en un any el mateix que ho fan Alemanya, França i Anglaterra juntes, els culpables no són els ciutadans. Els culpables són els governs, el Banc d'Espanya i les entitats financeres. Però es continua amb aquesta culpabilització de tots els ciutadans. Hi ha centenars de milers d'aturats a Catalunya, com també hi ha desenes de milers de joves de 16 a 25 anys sense feina. Són ells els culpables? Us imagineu tenir 16 anys i llevar-vos cada matí sense saber què fer? Aneu, sisplau, a un jove de 16, 18 i 20 anys i digueu-li a la cara que ell és el culpable. O digueu-li a un treballador, botiguer o petit empresari que sempre han pagat els seus impostos i que no han robat mai. Com que avui celebrem els 3 tombs, han estirat els pagesos i substituts dels traginers més el braç que la màniga? Aquesta gent que treballa de sol a sol? Oi que no? Doncs que comenci la festa, perquè és la millor manera de dir que malgrat el que ens han fet, continuem tan ferms com sempre. Gràcies.